Bé, ara és el moment en què intervinc una miqueta per explicar a tots els que esteu en streaming que sou molt més dels que estem en aquesta sala, que som uns quants només amb membres de l'organització. Veig que actualment són 35 persones les que ens estan seguint i a mi m'agradaria estar amb tots vosaltres, perquè realment esteu per separat des de diferents llocs, però la dinàmica que s'anava a crear en aquesta sessió de treball estava plantejada d'una manera molt enriquidora i per crear grups de treball que poguéssim aprendre una mica de tota l'experiència de vosaltres, els que estàveu convidats. Com ha quedat aquesta dinàmica ara, donada aquesta sessió excepcional? Doncs el que farem ara és tots rebreu un correu electrònic amb moltes més explicacions. Una d'elles serà l'enllaç a participar a través d'una plataforma que s'ha creat perquè es continuï participant, ja que en un primer moment veu manifestar la intenció de poder formar part d'aquest treball i us donaran totes les explicacions de com participar i també les explicacions de quin serà el retorn que tindreu vosaltres després d'aquesta participació. L'organització ha estimat 10 dies per aquesta participació, és a dir, que avui mateix rebreu totes les instruccions, l'enllaç per entrar en aquesta plataforma, una plataforma molt intuïtiva, molt fàcil de treballar, dividida en 4 grups, que són els grups que s'havien ja presentat i que teníeu en el programa, i la qüestió és agafar les vostres consideracions, suggeriments per poder avançar en aquest pla de treball i d'implementació de la intel·ligència artificial en l'àmbit de salut a Catalunya. Com us he mencionat, tindreu aquest marge de 10 dies, l'organització estarà fent seguiment de les vostres participacions i després hi haurà un document de treball, un document de retorn de tot el que s'haurà recopilat perquè també el tingueu vosaltres. Si haguéssiu participat presencialment, aquest retorn l'hauríeu tingut avui mateix i el que trigarem és una miqueta més en què l'organització prepari aquest document perquè vosaltres sapigueu també què han dit els altres que han intervingut. De tota manera, sí, em consta que la plataforma serà visible per a tothom, o sigui que en el moment que s'està participant ja anireu veient què diu una persona o una altra i també en funció d'això podreu anar incrementant o implementant les vostres aportacions. Hi haurà també un correu electrònic de l'organització que us el passaré ara per escrit, us el menciono però us el passaré per escrit d'una persona de l'organització que és la Susana Ausó, que totes les qüestions tècniques o complexitats per participar seran resoltes també a través de correu electrònic. Així que en aquest aspecte jo crec que seria tot. Ara comencem amb els blocs temàtics que teníem pensats. Començarem, són 4 blocs temàtics. En principi comencem pel bloc 1, dedicat a la gestió dels reptes de la intel·ligència artificial en el sistema de salut de Catalunya i prego que vingui aquí a parlar-nos davant de l'streaming Pilar Saura, directora general de Planificació en Salut. Molt bon dia a tothom, molt contenta d'estar aquí en aquesta jornada tan important i tan interessant per al nostre sistema sanitari, però també preocupada per la situació que estem vivint al país i amb la confiança i l'esperança que des del sistema sanitari puguem donar resposta a aquest repte, a aquesta situació que estem vivint. Ens plantegem des del Departament de Salut marcar quins han de ser els criteris que ens ajudin a prioritzar els reptes que es llançaran en aquest concurs que es parlava en la introducció, aquest concurs de lliure concurrència per diferents projectes d'intel·ligència artificial aplicats a la salut. El que nosaltres ens proposem és veure quins han de ser els criteris que ens ajudin a seleccionar els reptes per assolir una sèrie d'objectius. En primer lloc, en aquesta primera etapa, el que diríem és voldríem garantir l'èxit de les primeres iniciatives. O sigui que el fet de començar això, si les primeres iniciatives no són exitoses, això també, diguéssim que retardaria la introducció de la intel·ligència artificial en el nostre sistema. Un segon objectiu seria que tant els professionals com els ciutadans veiessin una ajuda, ho veiessin com una cosa molt positiva i no veiessin una amenaça. Per part dels professionals, com sempre, és que això em substituirà la feina, per part dels ciutadans és que probablement tinc pèrdua de la meva privacitat. I l'última, que volia explicar una miqueta més en detall, és que estigui alineat
amb les polítiques sanitàries que nosaltres estem desplegant des del Departament de Salut. I com a exemple més important és alinear-se amb el Pla de Salut. El Pla de Salut conforma les polítiques sanitàries, conforma una visió conjunta que tenim des del sistema, s'elabora cada 4 anys, és independent dels períodes polítics i per tant això li dona molta consistència. Fins ara ha sigut, l'elaborem cada 4 anys amb un mètode participatiu de tot el sector, professionals i tots el sector. Aquest any estem elaborant el proper Pla de Salut i ens proposem que també hi hagi participació no només del sector i dels professionals, sinó també de la ciutadania amb un doble objectiu: incorporar cada cop més la participació en les polítiques públiques, però també incorporar el concepte de la corresponsabilització de la salut en tots els individus, que això amb la medicina paternalista que tenim en els països mediterranis no ho tenim molt avançat. Quines línies, per conèixer quines serien aquest alineament amb el Pla de Salut, quines línies estem plantejant pel proper Pla de Salut? En primer lloc, el que busquem des del Pla de Salut, o inclús de les polítiques del Departament, és millorar objectius en salut, millorar també l'experiència dels pacients, com tractem els pacients, com ells viuen el seu procés de malaltia, però alhora també lluitar contra les desigualtats en salut, que sabem que existeixen i que, per tant, la nostra obsessió és identificar-les i lluitar contra aquestes desigualtats. Eixos que sabem que tenim pel tipus de piràmide poblacional que tenim a la nostra societat, l'envelliment, la cronicitat. També estem veient que la integració dels serveis sanitaris, integrar l'atenció primària, l'atenció especialitzada dels hospitals, l'atenció del sociosanitari, treballar de forma integrada, això sabem que millora la qualitat, millora l'experiència dels pacients i millora l'eficiència de la utilització dels recursos. L'atenció primària sabem que és eix vertebrador del nostre sistema de salut i després ens preocupa actualment la sostenibilitat del sistema. Volem introduir noves tècniques, nous tractaments, noves maneres de fer, però sabem que el futur dels pressupostos no és de creixement continu i, per tant, cada cop que vols fer coses noves hauries d'intentar deixar de fer alguna perquè això fos substitutiu. Ens preocupa, per tant, la sostenibilitat del sistema, però també hem d'incorporar nous eixos que no hem tingut en compte fins ara, com per exemple el canvi climàtic. Sabem que tindrà molt d'impacte en la salut dels nostres ciutadans, alguns ja els estem veient, com les onades de calor, etc., però sabem que això tindrà molt més impacte en el futur. I, finalment, dir que volem fer un pla de salut i no un pla de sistemes sanitaris, que vol dir tenir el concepte de la salut de forma global i que incorpora, de vegades, coses que estan fora del propi sistema sanitari. Bé, per introduir el que volem, l'objectiu d'aquest primer bloc seria demanar a totes les persones que esteu participant des de casa que ens ajudéssiu a, diguéssim, classificar quins han de ser els criteris de priorització per tal de, diguéssim, escollir en aquests concursos potencials que féssim quina ha de ser la proposta guanyadora de cadascun dels reptes. Llavors, quins aspectes jo us demanaria que, entre cometes, quan participeu, ens diguéssiu quins són els criteris que vosaltres consideraríeu més important i els classifiqueu de més important a menys important. Jo us dic uns quants criteris que jo he pensat personalment, però evidentment és obert a que vosaltres diguéssiu ostres, no heu pensat en aquest criteri que per mi també seria molt substantiu i per tant l'afegíssiu, bé sigui el primer, el segon o quin vulgueu. O sigui, repeteixo, l'ordre és primer el més important, l'últim el menys rellevant, encara que també per tenir en compte. En primer lloc, que aquesta solució que s'aporta tingui un efecte a molta població, o sigui, llancem un repte que pot arribar a aportar un benefici a molta població. Una altra qüestió seria, potser no arriba a tanta població, però ens resol un problema important de salut, o sigui, tindríem una miqueta més concreta la població a la que apliquem, però el problema pot ser de gravetat. O és una solució que el que ens aporta és eficiència en el sistema i per tant ens garantitza sostenibilitat, això seria l'estalvi de procediments, etc. Doncs això és una cosa que ens pot ajudar en aquest objectiu que dèiem de la sostenibilitat, bé sigui amb despesa directa o fins i tot en el futur no necessitar tants recursos humans per fer els procediments del nostre sistema sanitari,
que estigui alineat amb el Pla de Salut, això és el que dèiem abans, per nosaltres això evidentment és sempre important, el que passa és que seria veure si de moment seria més prioritari o menys en funció de que el que volem, com recordem, com hem comentat al principi, és l'èxit de les primeres iniciatives, per tant, potser els objectius, potser al principi no han de ser excessivament agosarats, però sí que garantir que tindran èxit. Després també aquest altre que dèiem, que no preveiem que tinguin sostres de vidre en el sentit de si fem una cosa que els professionals puguin percebre com una amenaça des del primer moment, podríem fer una prova pilot i podríem veure que és molt útil, però a l'hora de fer l'escalabilitat que volguéssim fer a tot el sistema sanitari, de vegades això ens passa, ostres, no saps per què això no s'acaba d'escalar. I no s'acaba d'escalar perquè hi ha persones o grups que ho perceben com una amenaça i en aquells centres, en aquells grups on perceben aquesta amenaça, fan tot el possible per no tirar-ho endavant. Per tant, si un dels primers reptes que ens plantegem o les solucions fossin aquelles que no posen en amenaça a molts col·lectius, potser tindria més facilitat d'escalar-se a tot el territori. I finalment també una cosa substantiva, molt substantiva, que l'he dit a l'última però potser algú podria pensar que sigui la primera, és la qualitat de les dades. Sabem que al sistema sanitari disposem de moltíssimes i moltíssimes dades, però sabem que no totes tenen la mateixa qualitat i també sabem que la capacitat de predicció dels algoritmes està estretament relacionada amb la qualitat de les dades amb les que ho elaborem. Per tant, que aquestes dades siguin de fonts conegudes, tinguin una qualitat acreditada o coneguda i que siguin accessibles. O sigui, això també seria un requisit. I altres requisits que no hem dit, però que qualsevol persona pot dir, ostres, aquest per mi és important, doncs es pot afegir. O sigui que, recordem, és escriure quins han de ser els criteris que nosaltres hauríem de posar per tal d'escollir les solucions guanyadores dels reptes que proposéssim. Poso exemples, 3 exemples molt concrets. Imaginem que poguéssim fer un algoritme de predicció del risc de patir un accident en cada moment als individus, el poguéssim portar al mòbil, o un altre en el que poguéssim des del sistema sanitari preveure les dones que estan en situació de risc de patir una violència de gènere, o bé un altre en què poguéssim fer predicció de quan els malalts amb insuficiència cardíaca crònica o amb insuficiència respiratòria crònica poguessin patir una descompensació. Aquestes 3 solucions, doncs la de la conducció seria que arribaria a moltíssima gent, seria molt d'una aplicació a quasi bé tota la població que condueix, com a mínim. La que hem dit de l'agressió de violència masclista o de gènere, aquesta seria molt menor, en el sentit que sabem que no totes les dones, depèn de la violència que considerem, però potser no seria tan ampli com amb el dels accidents, i la predicció dels crònics podríem inclús mesurar quants pacients tenim en aquest sentit. Però, per exemple, quan parlem de la qualitat de les dades, doncs, el de la conducció, si es basa en dades que realment nosaltres tenim monitoritzades de conducció, doncs aquestes podrien ser prou fiables, però en canvi, quan parlàvem de l'agressió, de violència masclista, doncs en aquest cas sí que és veritat que ens basaríem en dades que són interpretables, que són subjectives i, per tant, la possibilitat de que siguin d'alta qualitat és més difícil. En el de la predicció dels malalts crònics, doncs en aquest cas sí que les variables, sobretot les que es basen en mesures objectives, aquestes podríem dir que són força fiables. En aquest cas, per posar exemples de com hauríem de prioritzar, ja dic, en una primera etapa, o sigui, evidentment, si ens funcionen els primers experiments, doncs després ja podríem anar a tenir objectius més agosarats. I després l'altra cosa que us demanaria és que ens féssiu també ens comentéssiu quins haurien de ser els criteris per tal d'avaluar els equips d'investigació o les petites empreses o les empreses, les entitats que es volguessin presentar. O sigui, hem parlat aquí abans de garantir la transparència, també m'ha agradat el de l'opacitat dels algoritmes perquè una mica és la contra... O sigui, que la solució que es planteja tingui el màxim de transparència, però també podríem parlar de si cal o no validar certa capacitat tècnica dels equips,
quan es parla de la comptabilitat, quin seguiment hem de fer, preveure que, per exemple, hi ha entitats molt sòlides que tenim la garantia que tindran continuïtat al llarg de tot el projecte, però és veritat que després, si parléssim d'entitats molt petites, podria haver-hi un moment en què una entitat que s'ha format per fer el projecte després no té continuïtat, però tampoc hauríem d'intentar tancar la porta a grups d'investigadors que, en aquest sentit de la intel·ligència artificial, moltes vegades la gent jove té de vegades pot tenir inclús més potencial i, per tant, no hauríem de tampoc de barrar el pas a les noves iniciatives, les noves generacions. Per tant, serien aquests dos objectius. No sé si ha quedat prou clar el que es demana. En realitat, el que es demanaria és això, és que ens ajudéssiu a conformar quins han de ser els criteris de priorització. Moltíssimes gràcies, Pilar Saura, i insistim, aquests dos requeriments que has marcat al final també seran puntualitzats en el bloc, aquest número 1, gestió dels reptes de la intel·ligència artificial, que us farem treballar perquè sapigueu exactament quin seria o de quina manera més eficient podríem aportar tots i participar. Moltes gràcies.